El treball de recerca és un treball que han de realitzar obligatòriament tots els alumnes que cursen el batxillerat de la LOCSE. En el nostre institut, el Pompeu Fabra, l'organitzem durant el primer i segon trimestre del segon curs. En l'àrea científica i tecnològica, el que volem és que tingui una part experimental. Aleshores, basat doncs, en el mètode científic, és observar, experimentar i treure conclusions. La nostra metodologia està basada en el mètode que s'utilitza a nivell europeu, que és el BMS, el Butterfly Monitoring Scheme, i bàsicament consisteix en uns comptatges visuals que es realitzen al llarg d'un itinerari prèviament determinat d'uns aproximadament 600 metres. Aquest transecte consta de 5 seccions que corresponen a 5 hàbitats diferents i es recorre un cop a la setmana, un dia qualsevol, durant el període de vol de papallones, que és primavera, estiu, principis de tardor, entre les 10 i les 3 de la tarda, anotant les condicions meteorològiques tant abans com després del recorregut. També fem la realització de fotos i diapositives per les nostres ponències als instituts o altres llocs, que perquè la gent, d'una manera més clara, pugui veure tot aquest món, no? Que potser mirat des de fora sembla insignificant, però que a l'hora de la veritat, quan t'hi trobes de dins, és força curiós i fascinant. Per fer treball de les plantes hem vingut aquí a l'Escola de Natura de Can Miravitges, on hem trobat les plantes medicinals més comuns a Badalona, com són el romaní, l'espígol i altres cultivades com el cirerer. Però no tenim quina és, em miren aquí. Sí. Per dissecar una papallona, el primer de tot que fem és mirar la mida del seu abdomen i depèn de la mida utilitzem un suport determinat o un altre. Llavors col·loquem la papallona a sobre del suport, travessant-la amb una agulla i la clavem. Llavors extenem les ales i amb agulles i paper doncs, les estirem bé i les enganxem. Aleshores bé, col·loquem també bé les potes, la cua i les antenes i les deixem així doncs, un dia, dos, fins que s'assequen. Llavors, un cop assecades, els traiem totes les agulles i les col·loquem en una caixa. I abans les datem i mirem la zona on les hem trobat i l'espècie. I aleshores, bé, a dins de la caixa hi posem essència de nirvana, que és una substància perquè no es facin malbé i no es corquin. I també amb aquestes dades les introduïm a l'ordinador i a través d'internet ens posem en contacte amb altres centres d'Europa i així comparem i ens intercanviem les dades. També una cosa que cal dir és que nosaltres hem agafat el nombre mínim d'exemplars que cal per procedir a la seva investigació i identificació, que no us penseu ara que anem a matar aquí a totes les papallones que trobem. En aquesta part del treball hem tret una sèrie de conclusions. La primera és que en els països més càlids, com Espanya o França, les papallones estan en més abundància i són d'una mida més gran. I la segona conclusió és que aquí, de les 12 papallones comunes a tota Europa, només n'hem trobat 8 i amb poca abundància. Primer de tot, el que es fa és assecar i premsar la planta amb papers de diari i amb una premsa especial. Després ja agafem la planta i la classifiquem en una bossa i fem la fitxa escrita on posem el nom en llatí, la família, la composició química, les propietats i els usos. Llavors, després d'això, la classifiquem també segons són de cultiu, autòctones, que són d'aquí, o al·lòctones, que són de fora, i la posem dins de l'herbari. I llavors, el que hem fet també ha sigut estudiar les diferents propietats que poden tenir les plantes, que n'hi ha moltes, i bueno. El que hem fet és una extracció de l'oli essencial del romaní per mitjà de la destil·lació per corrent de vapor. El que tenim primer és un matràs amb aigua que s'escalfa
i l'aigua que va bullint passa per aquest conducte, el vapor arriba fins a aquest matràs on hi ha les fulles del romaní, es produeix també més vapor i aquest vapor que arrossega l'oli essencial del romaní passarà per aquest conducte, arribarà al condensador, aquí tenim la sortida de l'aigua i per aquí entra l'aigua que refrigera aquest tub i aleshores el vapor passar per aquí es condensa i cau en gotes amb l'oli essencial del romaní. A part de l'extracció de l'oli essencial del romaní, hem fet amb altres productes i altres plantes, doncs hem fet marmelada o confitura, també hem conservat, hem fet conserves de tomàquet i de pastanaga i cogombra, hem obtingut tintures per les ferides, com són la tintura de llimona, la tintura de farigola, o hem aromatitzat un oli i també hem produït un licor d'avellanes. Aquí estan els olis. Com a conclusió d'aquest treball doncs hem tret les diferents propietats medicinals que tenen cada una i els seus usos i la distribució que tenen a Badalona. Los dos trabajos realmente son interesantes y han motivado enormemente tanto a los alumnos como a los propios tutores, ¿no? Uno de ellos, el objetivo final de estos trabajos, pues es presentarlos, además de su nota correspondiente, presentarlo en unas jornadas científicas que se celebran cada año en Badalona. Una part que és la investigació que estem fent a nivell europeu. I el nostre objectiu principal és conèixer les plantes medicinals i les seves propietats. Bueno, vam fer un herbari i com a resultat va ser la recol·lecció de 139 plantes medicinals. Cal dir que estem molt contents d'aquestes jornades pel fet de que representa que en determinats dies estan convivint alumnes de diferents instituts, diferents barris de la ciutat, diferents ciutats també, coneixent diferents maneres de fer, coneixent que el saber és molt ampli i que es pot estudiar en diferents branques. També és, considerem, molt positiu per al professorat, perquè en aquests moments en què la reforma s'està demanant als batxillerats que hem de realitzar treballs de recerca, doncs veure que la manera com s'enfoca en el teu institut, doncs potser en un altre institut s'està enfocant d'una altra manera i, per tant, potenciem aquest intercanvi d'experiències entre el professorat, que també és un element molt positiu.